Bon dia, nens, nenes, famílies de Calella, com esteu? Ja veieu, comencem una hora del conte a través d'aquesta pantalleta. Això és molt estrambòtic. Aquest any Totell és bastant estrambòtic. I explicar contes des d'aquí dins també és estrambòtic, que us haig de dir. A mi m'agradaria estar-vos escoltant, veient, que em preguntéssiu directament «Què és això que portes, Marta?» i explicar-vos-ho. Ara ho haurem de fer de forma virtual. Si voleu deixar alguns comentaris o dir-me coses, doncs em podeu dir coses, Vosaltres mateixos. Però comencem per al començament. Vosaltres allà i jo des d'aquesta capseta. Potser que fem les coses ben fetes. I mentre acaba d'arribar tothom, jo us tocaré una cançoneta. Ja comencem. Hola i benvinguts a tots aquests nens i nenes que us agrada anar a buscar contes a la biblioteca. Jo sóc la Marta Catalán i us explico contes des d'Arenys de Mar. Vaig acompanyada d'aquest instrument tan bonic. Es diu acordió. Acordió diatònic. I és molt especial perquè per cantar l'acordió primer ha de respirar. Mireu com agafa aire, mireu. Ho sentiu? I així és com l'acordió canta cançons. Piqueu de mans, vosaltres? Sí? Doncs som-hi! Sabeu, jo us explicaré històries de nenes valentes. La lluna en un cove, es diu. I us les explicaré amb aquest instrument que duc aquí al darrere. Es diu Kamishibai. I me'l va portar un avi mariner del Japó. I és que un avi mariner m'ha explicat totes les històries que jo sé. Que sabeu moure els braços com si fóssiu onades del mar. S'hauria de fer així amb els braços amunt, un cantó i a l'altre, I que sabeu nedar com si fóssiu peixos, com deuen nedar els peixos. I en versions, així. Què sé jo, cadascú com vulgui. I si coneixeu aquesta cançó, la canteu a mi. Tinc un avi amb la barba blanca i una pipa encesa que tan sols fa fum, que m'explica contes de naus perdudes enmig de les ones, que estima tots els peixos aigües, doncs ha viscut entre barques, platges i encara
desombra un mariner. Quan ell deixa el port, hissades ja les veles per llançar-se al mar, diu adéu als peixos, no temeu, ja sabeu que jo no us faré mai cap mal, i si em seguiu podreu cantar tot seguint el ritme de les ones de la mar. Peixos han nedat, tinc un avi i amb la barba blanca i una pipa encesa que tan sols fa fum, que m'explica contes de naus perdudes enmig de les ones, que estima tots els peixos, aigües, doncs ha viscut sempre entre barques, platges, i encara és ombra un mariner. A veure aquestes onades, que venen onades molt fortes. Ai, aquestes barquetes, que no caiguin, que no tombin, que no girin. Terra a la vista! Del Japó em va portar al Kamishibai. En ell s'hi amaguen històries de paper. Un teatret de paper, vol dir. Diuen que és el precursor del manga. Avui us explico. La lluna en un cove. La lluna en un cove és la història de dos nens. La Violeta, mireu-la, la tenim aquí. I en Valentí, el seu germà. En Valentí no hi és a escola. I la Violeta, mireu-la, recol·lectant. I és que la Violeta i en Valentí vivien en un poble on des de feia anys i panys nenes i nens feien coses diferents, sí. Des de feia anys i panys sempre es distribuïen les tasques d'igual manera. Els nens, quan creixien, anaven a escola, estudiaven de llegir i d'escriure i després tenien oficis de llegir i d'escriure. En canvi, les nenes eren les encarregades de cuinar, rentar la roba, cuidar l'hort i recol·lectar. A la Violeta, això de recol·lectar era el que més li agradava. Sí, perquè recol·lectar volia dir poder anar al bosc a collir fruits. Per exemple, quan arribava la tardor, ella anava al bosc i collia mores i bolets i castanyes. I cireres d'arbust, també. Després, quan era l'estiu, ella, doncs, anava al bosc i collia figues. Li encantaven les figues. També tenia un cirerer al pati i collia cireres, préssecs, en el presseguer de la veïna que li deixava collir-ne. Quan era primavera, anava al bosc a collir maduixetes de bosc. Que bones que són, així petites. I quan era hivern s'avorria, perquè a l'hivern el bosc quedava tot adormit i colgat per la neu. Quan era hivern, per les tardes, que és quan sortia a recol·lectar, es quedava a casa i cuinava coques. Cada tarda una coca, que l'endemà s'enduia el seu germà Valentí, doncs, a l'escola per esmorzar. Aquell dia estava a la cuina, cuinant una coca. Estava amassant la pasta i estava tirant tota la farina necessària. L'aigua, l'oli, els ous. I mentrestant el seu germà l'observava, embadalit, i no parava de fer voltes per la cuina. Però què fas, Valentí? Deia la Violeta. Però et vols concentrar en els teus deures? Mentre ella cuinava, ell feia deures. Però no hi havia manera de concentrar-se aquell dia. Ai, és que m'encanta mirar com cuines. A mi m'agradaria cuinar també. Au, va, fes els deures, deia ella. I mentre estava capficada fent aquella coca,
i llançava els ingredients més bons que havia collit del bosc feia uns quants dies. Sí, que tenien aquells pots de confitura. Ell li va dir, oi, és que el mestre m'ha dit que haig d'escriure una redacció inventada i no sé què inventar. Oh, és molt fàcil. Jo m'invento sovint històries. Quan estic rentant la roba, m'invento històries i les dic en veu alta. I la Marieta i la Joana, que estan al meu costat, es moren de riure. Fan un tip de riure, sí. Mirant a l'aigua del mar, veient els peixets com corren. I mentre vaig rentant, em venen històries al cap. Mira, te n'explicaré una. És una que parla de la lluna. Com puc posar la lluna a dintre el meu cova de la roba bruta? A que no t'ho creus? A que no t'ho creus? Deixa'm que te l'expliqui. La Violeta li va explicar la lluna en un cova. Un conte que s'havia inventat feia uns dies i que parlava de com allò que molt desitges, si t'esforces, ho pots aconseguir. I ell, en Valentí, anava escrivint a la seva llibreta. Oh, sí, explica més. Ho va tenir tot escrit. I li va semblar una història preciosa. L'endemà la va portar a l'escola. I no només li havia semblat preciosa en Valentí, sinó que al mestre li va encantar. Valentí, quina història més rebonica! Ell li va explicar que li havia contat la seva germana, la Violeta. Preciosa, li va dir. Quan va tornar a casa, tornava a estar capficat, perquè estaven aprenent a escriure. I això volia dir que havien de practicar i inventar-se 1000 històries més. Aquell dia el mestre li havia dit que havia d'inventar-se una poesia. Una poesia, deia, mentre la Violeta a la cuina anava pastant farina, pastant la coca i cantant una cançó. Ram-pataplam, ram-pataplam, pataplam, ram-pataplam, ram-pataplam, pataplam. Si n'eren 3 tambors que venien de la serra i el més petit de tots duia un ram de roseta, ram, ram, pataplam, duia un ram de roseta. Filla del forner que estava a la finestra, tambor, el bon tambor, em pots dar una roseta, ram, ram, pataplam. Si em pots dar una roseta, ram, pataplam, ram, pataplam, pataplam, ram, pataplam, ram, pataplam, pataplam. Donzella que l'haurà serà amiga meva, li donaré un timbal, farà tronar la terra, ram, ram, pataplam, farà tronar la terra, ram, pataplam, ram, pataplam, pataplam, ram, pataplam, pataplam, pataplam. Ho hauré de preguntar al pare i a la mare si el sí em volen dar. Farem molta gatzara, ram, ram, pataplam, farem molta gatzara, ram, pataplam, ram, pataplam, pataplam, ram, pataplam, ram, pataplam, pataplam. Para, Violeta, deia en Valentí, que no em deixes pensar. Ai, Valentí, però què és una poesia? Una poesia és com t'ho diria, una poesia és com una cançó, com aquesta cançó que tu estaves cantant, però sense música. Doncs n'haig d'inventar una. Una poesia és una cançó sense música. Mira, te n'en diré una, doncs, de poesia. A veure, sense música, em dius? Sí. A la nit, quan tot reposa i el gat dorm vora els fogons, les ratetes bigotudes van sortint en processó. Un pauet davant de l'altre i la cua remolons, llambregant d'esquerra i dreta, s'encaminen al rebost. El gat dorm, les rates vellen, si el gat dorm, les rates no, si el gat dorm, les rates no. La una agafa un pa de barra, l'altra l'olla de l'arròs, l'altra buida mig formatge, l'altra esventra un sac d'arròs. Si el gat dorm, les rates vellen, si el gat dorm, les rates no, si el gat dorm, les rates no. Així, això és una poesia, sense música, m'he cantat una mica, però sense música, sí. La Violeta li va dir, doncs jo me n'en sé, me n'he inventat unes quantes. Aquesta me la cantava l'àvia, però jo me'n sé una que em vaig inventar l'altre dia mirant les estrelles, mentre sortia a recollir els llençols. Deia així: jo sóc un mariner
de somnis estrellats. Jo sóc un mariner amb el cap ple de pardals, que miro el cel cada nit i busco, en el meu estel, l'estrella que em guia el camí i em somriu quan estic trist. Trumbala, rumbala, trumbala, rumbalarà. Para, Violeta, va dir en Valentí. Perfecte, em sembla perfecte, la puc escriure? Esclar, tota teva. I ell la va escriure. I així van passar tot l'hivern. La Violeta, inventant-se històries, poesies, segons demanava el mestre, i en Valentí escrivint i perfeccionant cada cop més la seva tècnica. Un dia, en Valentí li va dir a la Violeta: mira, el mestre m'ha dit que aquell conte que em vas explicar, La lluna en un cove, era tan i tan xulo que el podríem presentar al concurs de contes que fan al poble d'aquí al costat. Què et sembla? Què et sembla? La Violeta va dir: ah, molt bé, el concurs del poble d'aquí al costat. Sí, la biblioteca del poble d'aquí al costat, m'ha dit el mestre, que fa un concurs. I he pensat que t'agradarà venir a portar el conte, m'acompanyes? El que a la fi és teu. Ai, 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 mare meva. Totes aquelles històries que havien gestat a dintre de la seva cuina, mireu que contenta que es va posar la Violeta. Totes aquelles històries que havien gestat a dintre la cuina, ara podien anar a un concurs de contes, a una biblioteca. Què és una biblioteca? Va dir la Violeta. Ah, doncs una biblioteca és com una casa on hi ha molts llibres, amb dibuixos, amb històries que pots agafar, que pots mirar, una casa plena de llibres. Va, som-hi, m'acompanyes? Va ser l'excusa perfecta per sortir del poble. I és que ells mai no havien anat al poble del costat. Per primer cop a la seva vida van emprendre aquell caminet que els portava fins a la biblioteca del poble del costat. Ui, quan van arribar, quan la Violeta va veure aquella mà de llibres, quan va començar a treure llibres plens de dibuixos, va començar a inventar-se històries. No entenia les lletres, però les il·lustracions eren tan i tan reboniques que s'hi va quedar enganxada. En Valentí va entregar el conte per participar en el concurs i se'n va anar directe a la secció de cuina, a veure totes les receptes. Ell no podia cuinar perquè en el seu poble, ja ho sabeu, cuinaven les nenes. Els nens aprenien a llegir i a escriure, però li agradava tant mirar receptes de cuina. Alguna li diria a la Violeta que la fes i segur que la faria boníssima perquè cuinava superbé. Així van passar tota la primavera, anant a la biblioteca un cop per setmana a mirar llibres, a mirar històries. La Violeta sempre mirava els contes il·lustrats i en Valentí es quedava fixat en aquells de cuina. Quan ja va haver-se mirat tots els contes il·lustrats, la Violeta ja no sabia en quina prestatgeria buscar, va aixecar el cap dels llibres i es va fixar en una cosa amb la que encara no s'hi havia fixat. Es va adonar que la biblioteca... Mireu què va veure. Es va adonar que la biblioteca... Aquí està. A la biblioteca no només hi havia nois, no. Hi havia nois, però també hi havia noies. Es va acostar darrere d'una noia i va veure que llegia lletres. No mirava dibuixos i prou, no. De fet, la bibliotecària era una noia. Es va quedar pensativa i va preguntar-li a la bibliotecària: però tu saps llegir i escriure? La bibliotecària li va fer un somriure per sota l'orella i li va dir: esclar que sé llegir i escriure, però què t'has pensat? La Violeta va fer una cara: però és que en el meu poble les nenes no aprenem a llegir i escriure. En el meu poble les nenes sabem fer altres coses, però llegir i escriure és de nens. Ja fa molts anys que aquí, en el meu poble, les nenes saben llegir i escriure, els hi va dir la bibliotecària. Aquí, fa molts i molts anys, unes dones valentes van dir que elles també volien fer el mateix que els nois i que els nois també havien de fer el mateix que les noies, que tots són per igual, que és igual que siguem nens o nenes, que l'únic que ens diferencia doncs és el sexe, però que tots sabem fer de tot i que tots tenim interessos diversos.
Així que van començar a lluitar per llegir i escriure. Van aprendre'n i ara, guaita, tot és ple de nenes llegint i escrivint i de nens fent coses com cuinar. Oh, com cuinar? Va dir en Valentí. Se li va posar un somriure d'orella a orella. Els nens poden cuinar. De cop i volta, en aquell parell de marrecs, se'ls va obrir un món nou. Mai no s'ho haguessin pensat. La bibliotecària li va dir a la Violeta, mira, si vols, vine cada dia. Un cop per setmana, com vens ara, com vulguis. I jo t'ensenyaré a llegir i a escriure. I així va ser. Com ella anava a la biblioteca i la bibliotecària li ensenyava a llegir i a escriure, llegir i escriure. Va començar a llegir històries precioses. Per les nits tenia somnis meravellosos, somiava en coses que eren possibles. Havia descobert un món que fins llavors desconeixia. La primavera estava a punt d'acabar-se, quan un dia, en Valentí, va anar a cridar a la Violeta. Violeta, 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 vine, Violeta, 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 vine, perquè mira que hem rebut una carta, deixa'm que te la llegeixi. Violeta, Violeta, mira. Ah, no, llegeix tu, Violeta, que ja en saps de llegir. Va llegir què hi deia en Valentí. I a dins hi deia... Benvolgut Valentí. Ens plau comunicar-li que el seu conte, La lluna en un cove, ha guanyat el concurs de la biblioteca. Ja pot passar a buscar el premi. Que podem passar a buscar... Atentament la bibliotecària. Que podem passar quan vulguem a buscar el premi, diu la bibliotecària. En Valentí i la Violeta se'n van anar ràpid i corrents al poble del costat a buscar el premi. I qui serà aquest premi? Ràpid i corrents van anar cap allà i van descobrir, la sorpresa que els esperava. Que ho veieu què és? Ho veieu? Era un carro ple de llibres. Un carro ple de llibres a vessar. La bibliotecària va mirar la Violeta amb un somriure i li va dir, ai, Violeta, sí que això et farà superfeliç. Però no només a tu. Ara, tu seràs la bibliotecària del teu poble. És la teva responsabilitat ensenyar a llegir i a escriure a la resta de nenes. Sé que ho faràs molt bé. La Violeta va créixer 3 pams, es va inflar d'orgull, va començar a mirar-se aquelles històries i va veure que eren tan boniques que no se les podia quedar per ella sola. I va acceptar el repte. Sí, va dir. Van agafar el carro tots dos i el van portar al mig de la plaça del poble de la Violeta i d'en Valentí. I la Violeta va començar a llegir. Primer va començar a llegir, ella tota sola, un llibre preciós de poemes per petits i grans. A l'estiu, un sol viu fa dibuixos sobre el riu. A l'estiu la perdiu xiula i canta dins el niu. A l'estiu, en Feliu caça mosques mentre escriu. Les nenes del poble van començar a treure el cap per la finestra i sentien com la Violeta xerrava tota sola. Què li passa a aquesta? Pensaven primer. Però a poc es van anar acostant i van veure com a les mans hi tenia un llibre. A l'estiu tothom viu, les onades van i venen i els infants ja brenen. Juguen, salten sobre el riu. A poc van anar-se apropant totes i cadascuna de les nenes i et feien una cara desencaixada. Però Violeta, què fas? Però, Violeta, què tens entre les mans? Un llibre, mireu. I què t'estàs inventant? No, res. Està ple de paraules. Hi ha dibuixos, però també paraules. Sé llegir i escriure. Saps llegir i escriure? Sí, sé llegir i escriure, va dir la Violeta tota contenta. Però si les nenes no... Sí! Que he anat al poble del costat i allà les nenes saben llegir i escriure. La Violeta els ho va explicar tot. I aquelles nenes es van seure i van començar a agafar els contes que la Violeta els tenia preparats. A poc, ella els anava ensenyant a llegir paraules, després frases, primer en silenci, després en veu alta. Cada vegada era ella la que menys li tocava llegir en veu alta. Cada vegada eren més
les que agafaven i llegien en veu alta per les altres nenes. A poc, totes i cadascuna d'elles van aprendre a llegir i escriure. Us ho asseguro. Una mica de paciència, una mica de bona voluntat, i el món de la Violeta i les nenes del seu poble es va transformar. Però no tothom estava content, no? No us penseu? Els grans no estaven gaire contents d'allò que estava passant. La Violeta havia ensenyat a llegir i a escriure a les nenes i els grans no ho veien gaire bé. Perquè feia anys i panys que les nenes es dedicaven a cuinar, a rentar la casa, a cuidar l'hort, a recol·lectar, a cuidar les gallines, i els nens a les coses de llegir i de sumar. I ara de cop i volta arriba aquesta, la Violeta, i ens ho capgira tot. Volien prohibir-ho. Fins i tot volien fer que les nenes no es poguessin trobar les unes amb les altres, perquè no es poguessin llegir paraules. Però la Violeta havia començat una cursa que ja no tenia fi. I és que aquelles nenes estaven descobrint un món nou. Tenien somnis preciosos. Sabien que les nenes podien fer moltes i moltes coses, igual que els nens, i podien fer el mateix. Van aprendre que hi havia mons de somni, mons meravellosos, històries que només poden passar entremig de les paraules escrites, històries que passaven de veritat i quedaven escrites per paraules. I així, aquelles nenes es van anar fent grans. I el món de la Violeta i de les seves companyes va anar canviant. Quan va ser gran la Violeta i en Valentí, el seu poble ja no era el mateix. Els grans van haver de callar la boca, però ells van ser feliços. Potser us diré que per primer cop, des de feia moltes i moltes generacions, gairebé tots van aconseguir ser tan feliços com s'havien proposat. Per què? Doncs perquè no importava si eres un nen o una nena. El que importava de veritat era allò que volies fer, per allò que t'esforçaves. I mireu què va passar. D'aquesta manera, quan es van fent grans, la Violeta va obrir una llibreria, es va convertir en escriptora i va obrir una llibreria que es deia La lluna en un cove, en record d'aquell conte el que li va canviar el món. En Valentí va obrir un restaurant. Aquí està. Era especialista fent coques, de tant que havia observat com feia les coques la seva germana. I també feia uns suquets de peix per llepar-se'n els dits. D'aquesta manera, el món de la Valentina i en Valentí va canviar per complet, a fi de bé. I aquesta és la història. La història que us he contat. El que va passar a partir de llavors en aquest poble, ja un altre dia us ho contaré. Però ja podeu veure, la lluna en un cove és possible de guardar. Només cal que lluitis per tot allò que vols imaginar. Tant si ets nen com si ets nena, allò que desitges de debò, amb molt d'esforç, ho pots aconseguir. I aquesta història acaba aquí. Conte contat. Aquest conte ja s'ha acabat. I espero que molt us hagi agradat. I tot i que estigueu a l'altre costat, i jo ara no us senti ni somriure, ni sàpiga si us ha agradat o no, us haig de dir una cosa. A mi m'agrada acabar les sessions de contes amb una cançó. Perquè m'agrada acabar les sessions de contes sentint-vos cantar, picar de mans, riure, plegats. Així que mans a punt, que diu així: si tu et vols divertir, pica de mans. Si tu et vols divertir, pica de mans. Si tu et vols divertir, pica de mans. I veuràs, mica en mica, que et fas gran. Si tu et vols divertir, pica de peus. Si tu et vols divertir, pica de peus. Si tu et vols divertir, pica de peus. I veuràs, mica en mica, que et fas gran. Si tu et vols divertir, fes pessigolles. Si tu et vols divertir, fes pessigolles. Si tu et vols divertir, fes pessigolles. I veuràs, mica en mica, que et fas gran.
Si tu et vols divertir, què podem fer? Fes molts petons. Si tu et vols divertir, fes molts petons. Si tu et vols divertir, fes molts petons. I veuràs, mica, mica, que et fas gran. Si tu et vols divertir, què podem fer? Fes una pedorreta, així. Si tu et vols divertir, fes-me llengotes. Si tu et vols divertir, fes-me llengotes. I veuràs, mica, mica, que et fas gran. I per divertir-nos va molt bé ballar. Si tu et vols divertir, ai, balla. Si tu et vols divertir, ai, balla. Si tu et vols divertir, ai, balla. I veuràs, mica, mica, que et fas gran. I veuràs, mica, mica, que et fas gran. I veuràs, mica, mica, que et fas gran. Però a mi un dia em van dir: Marta, compta quants contes. Perquè si no comptes quants contes, perdràs el compte i no sabràs quants contes has comptat. I és així com conta. Aquest conte ja s'ha acabat. I espero que us hagi agradat. Ara sí que s'ha acabat. Moltes gràcies a tots aquells que creieu que la força de les paraules ens farà més lliures. I gràcies a biblioteques com la de Calella, que seguiu programant cultura. Si voleu més contes, no dubteu en buscar en el meu perfil d'Instagram o de YouTube, de vivaveu.cat. Allà trobareu molts més contes per escoltar, us els podeu descarregar i també em podeu dir si us ha agradat aquesta història. Espero els vostres comentaris. Us estimo molt i us enyoro. Un petó, passeu bé!